L'FCT és l'acrònim de Formació en Centres de Treball, és un mòdul professional obligatori en tots els cicles formatius en el qual l'alumne, en comptes de cursar-lo presencialment al centre, l'ha de cursar amb una entitat o amb una empresa. L'FP Dual és una modalitat de la formació professional en la qual l'alumnat aprèn de manera pràctica a l'empresa contingut curricular que deixa de fer en el centre. Bàsicament es diferencia pel nombre d'hores, que és considerablement major a l'FCT, i que l'alumnat té una percepció econòmica per la seva estada a l'empresa. La modalitat de contractació se sol fer amb una beca o amb un contracte. Nuestros estudiantes provienen de dos vertientes distintas. Unos de ellos provienen de bachillerato. Otros, la gran mayoría, provienen de los ciclos de grado medio relacionados con la familia de informática. De estos últimos, la gran parte de ellos han estudiado en nuestro propio centro, ya que el centro ofrece la posibilidad de proseguir con los estudios de grado medio con los grados de superiores de Administración de Sistemas Informáticos en Red y Diseños de Aplicaciones Web. Mi paso por el Bernat comenzó estudiando SMX. Una vez finalicé el grado medio, accedí al grado superior cursando la doble titulación de ASICS y DAO, y en DAO tuve la oportunidad de cursar la formación dual. A Closions TIC desenvolupem repassat.com. És un software de gestió online, un ERP, està orientat a empreses de servei. A part d'això, desenvolupem pàgines web i botigues online. La nostra col·laboració amb el Bernat Alferrer, portem més de 7 anys col·laborant amb ells, tant amb alumnes amb FCT com amb Dual. En función de la modalidad escogida, ya sea Administración de Sistemas Informáticos en Red o Diseños de Aplicaciones Web, realizarán una serie de tareas en la empresa que se irán complementando con la formación adquirida durante el segundo curso. En el caso de Administración de Sistemas Informáticos de Red, estas tareas se pueden dividir claramente en 3 partes, ya sea la Administración de Sistemas Operativos, la administración de redes y las tareas relacionadas con atención al cliente. En el caso contrario, en el diseño de aplicaciones web, estas tareas van más enfocadas a la programación de sitios web o de aplicaciones, tanto en el entorno servidor como en el entorno cliente. A l'institut he après un munt de coneixements nous, com vindrien sent HTML, CSS, JavaScript, PHP, bases de dades i altres, i a més aquests coneixements m'han servit per poder aplicar-los a l'empresa. Les tasques que realitzo a l'empresa Closions principalment són el desenvolupament d'aplicacions web i la creació d'elements multimèdia. A més, estic desenvolupant mòduls escrits en PHP per als CMS PrestaShop y WordPress. Gracias a la formación dual pude durante todo el año aprender en esta empresa, en Closions, mientras lo compaginaba con los estudios, y una vez finalicé ya el grado superior de DAO, tuve la oportunidad, gracias al Bernat y de la Dual, de quedarme a trabajar en esta empresa y formar parte ya del mundo laboral. Els beneficis de tenir alumnes en pràctiques vindria a ser una miqueta com el Barça amb la Masia, i és tenir jugadors que podem anar-los formant, poder anar-los seguint, i al final de l'estada podem decidir si poden optar a jugar amb el primer equip o no. La FP Dual millora curricularment als alumnes. Els alumnes adquireixen els coneixements pràctics que necessita justament l'empresa. A més, els alumnes, per a ells és enriquidor saber que són valorats i que tenen un sou a l'empresa i que per primera vegada són un treballador de l'empresa.